Això és Sant Celoni, amb el seu centre, la seva església, però també l'Avinguda de la Pau, i les Illes Velles, i Sant Ponç, i el Turó, i el barri del Sot de les Granotes, i les Borrelles. Podríem dir que Sant Celoni és, en realitat, els seus barris, les seves urbanitzacions. I la Vall-llòria. Però en els últims anys, alguns d'aquests indrets han sofert una certa deixadesa en les tasques de manteniment, que segurament també ha vingut acompanyada d'una manca d'inversions. Tot plegat ha fet que molts veïns, fins i tot els que estan a només 5 minuts de la plaça de la Vila, es sentin, en realitat, allunyats del centre del poble. Imagineu-vos els que viuen a 6 quilòmetres del centre. A la CUP vam pensar que aquesta situació havia de canviar i així va néixer l'any 2016 el projecte Barris. Des d'aleshores no hem parat de reunir-nos amb els veïns, documentar-nos, investigar i, sobretot, escoltar les seves demandes i inquietuds. Aquesta tasca la volem continuar des de l'Ajuntament. Aquest 26 de maig, vota CUP, Sant Celoni i la Vall-llòria. Estem a punt per governar.